Clínica Dental Riu, una clínica familiar. Atención personalizada en todo tipo de especialidades. Atendemos urgencias, financiación a medida. Ven a conocernos, estamos en la Plaza de las Palmeras, justo enfrente del Ayuntamiento. Y recuerda, la primera visita es totalmente gratuïta. Clínica Dental Riu, i sonríele a la vida. L'Escola Juan Ramón Jiménez de Martorell ha commemorat aquest dijous el Dia Escolar de la No Violència i la Pau, amb una jornada que ha implicat tot l'alumnat i el conjunt de la comunitat educativa. Al llarg de la setmana, el centre ha dut a terme diverses activitats pedagògiques orientades a fomentar els valors de la convivència, el respecte i la cultura de la pau. El director del centre, Ivan Porta, ha destacat la importància d'aquest tipus d'iniciatives. Han fet un manifest, l'alumnat de sisè, el llegiran, que és el manifest per a la pau, i després també cada delegat i delegada llegirà també un fragment també que té l'objectiu de fer esment de la importància de la bona convivència, d'estar bé. Porta també ha remarcat que educar en valors és clau, perquè els nens i nenes creixin en entorns agradables i emocionalment saludables. A totes les escoles el que tenim molt clar és la importància de la bona convivència, estar bé, estar a gust, estar tranquils, i és molt fàcil el per què. El per què és perquè si volem que l'alumnat aprengui i desenvolupi a nivell integral totes les seves competències, ha de tenir un benestar i tots hem d'estar bé. Un dels moments més especials de la jornada s'ha viscut a la tarda amb la visita d'alguns avis i àvies de la residència Noia, que han compartit experiències amb l'alumnat, reforçant els vincles intergeneracionals i el missatge de respecte mutu. Ja que treballem en un projecte que és el d'una carta per a un amic-amiga, de la carta de serveis de l'Ajuntament, i els hem convidat perquè vinguin, com veureu, i ells també han participat, perquè fem una dinàmica que es diu Batecs per a la Pau, i ells també ens porten els seus missatges en els seus cors. La celebració ha culminat amb l'arribada de les famílies. Els alumnes han mostrat els cors elaborats durant els darrers dies, símbol del compromís del centre amb la pau, l'empatia i la convivència.